Hola, benvinguts al programa Viatjant per la Història. Jo sóc l'entrevistadora Iris. I aquí tenim a l'entrevistat famós Jules Verne, que viatja amb la imaginació. Hola, estic encantat d'estar aquí. Ara comencem amb preguntes de la teva vida. Vale, va. Jules, a on vas néixer? Vaig néixer a Nantes, França. Senyor Jules, a quin any vas néixer? Vaig néixer l'any 1828. Quina era la teva passió des de ben petit? Des de ben petit, gairebé des de que vaig néixer, vaig tenir ganes de viatjar. Sabem que el teu pare Pierre és un gran advocat. Algun dia el teu pare et va dir que tenies que ser advocat? Sí, el dia que em va batejar, el meu pare em va mostrar i em va dir el meu Jules també serà advocat. El meu pare sempre va estar dubtant perquè jo tenia un esperit fantasiós i aventurer i que no serviria per estar tancat en una oficina. Va ser bon estudiant? Sí, vaig treure molt bones notes en geografia i aleshores vaig començar a fer relats curts. Pensant en la pregunta d'abans, com s'ha acabat això que volies viatjar? Un dia vaig fugir de casa per culpa de discussions. Em vaig anar cap al port i el meu pare em va trobar. Es va enfadar molt i em va dir Jules, a partir d'ara només podràs viatjar amb la imaginació. I et va semblar bé la resposta del teu pare? No molt, però era l'única eina que tenia per viatjar, la imaginació. Com van anar les primeres obres que vas escriure? Les primeres obres que vaig escriure van ser un desastre públic i crític. M'he enterat de que has treballat d'un altre ofici. Si no m'equivoco, has treballat de secretari, és veritat? Sí, és veritat. Vaig treballar de secretari en un teatre de París. Qui et va ajudar a fer la novel·la de la ciència? Em va ajudar Alexandre Dumas, perquè li va encantar la idea. En aquell temps, sobre què volies escriure? En aquell temps volia escriure sobre els avanços i els progressos científics futurs. Amb qui et vas casar? Em vaig casar en Orient de Bian. Quin va ser el teu primer viatge? El meu primer viatge va ser a fora de França, Escòcia, i després vaig fer un viatge a Noruega. Quan va néixer el teu primer fill? Va néixer a l'arribada del viatge a Noruega. Li van posar Michael. De què tracta la teva primera novel·la? La meva primera novel·la tracta d'un viatge en globus. Es diu 5 setmanes en globus. Hi ha algun personatge que et va contractar per escriure? Sí, Jules Hetzel. Me'n va contractar per escriure 3 novel·les a l'any, durant 20 anys. A partir de quin any et vas començar a fer famós? Em vaig començar a fer famós quan tenia 35 anys. Quants lliuraments vas escriure, senyor Jules? Vaig escriure 36 lliuraments. Què vas fer amb tots els diners? Vam guanyar tants de diners que em vaig poder comprar un vaixell. Vas viatjar amb el teu germà Paul amb el vaixell? Sí, amb el meu germà Paul vaig tenir l'oportunitat de viatjar als Estats Units amb la imaginació. Vau trobar alguna cosa especial mentre viatjàveu? Sí, mentre viatjàvem vam trobar un manuscrit que eren les instruccions per iniciar un viatge. Sabem que això que has explicat va ser la teva segona novel·la, que es tracta d'un viatge semblant. Què opinen d'aquesta novel·la? Molts diuen que aquesta novel·la va ser la primera història de ciència-ficció. Sabem que portes moltes novel·les fetes. Has fet alguna novel·la més? Sí, n'he fet una altra que parla de la Lluna. Es diu De la Terra a la Lluna. Aquesta novel·la ha sigut una de les més conegudes. Hem sentit moltes novel·les que parlen del cel, de la terra, de la lluna. N'has fet alguna del mar? Sí, n'he fet una que es diu 20.000 llengües de viatge submarí. I de què parla? De que els vaixells desapareixen de tots els mars del món i es creu que el desastre el causa un monstre marí. Quan arriba el teu èxit definitiu? El meu èxit definitiu arriba amb la volta al món en 80 dies. Amb el teu fill, què vas arribar a fer? Amb el meu fill vaig arribar a internar-lo en un reformatori perquè l'ensenyessin a comportar-se. Tanta feina no et va afectar res? Tanta feina em va afectar la meva salut. Tenia dolors a tot arreu, però mai vaig perdre el sentit de l'humor. Bueno, fins aquí ha arribat l'entrevista de Jules Verne. Moltes gràcies, Iris, m'ho he passat molt bé. Finalment, l'any 1905 morí Jules Verne amb l'esperit de l'imaginació. I aquí s'ha acabat el programa Viatjant per la Història. Bon viatge! Quin va ser el teu primer viatge? El meu primer viatge va ser
en globus. No, m'he equivocat. Què fas? És que m'ha agradat. És que quan la miro me fa gràcia. Però vam trobar un manuscrit que eren les inicions... És que... les instruccions. Sí, he fet una altra novel·la que parla sobre la Lluna. Es diu De la Terra a la Lluna. Aquesta novel·la... És que m'entrava en com...